Com que és diumenge i fa molta calor, avui toca arròs. Avui farem l'arròs parellada, també dit arròs sense feina, arròs gandul, a Madrid en diuen arròs ciego. La característica és que tot s'hi posa pelat, sense closques, sense ossos i es pot menjar sense mirar. Nosaltres seguirem la recepta de les 7 portes amb algunes variacions, com per exemple, la recepta de 7 portes porta llagosta. Li vam demanar a l'Oriol aviam si ens en podia enviar des de Menorca i ens va dir que no. Coses del confinament. Hem anat a la Sirena aviam si en tenien de congelada i no n'hi havia. Coses del confinament. Tampoc hi hem posat pollastre perquè no ens hi agrada, però s'hi pot posar pollastre. La recepta també porta botifarra, tampoc ens ha semblat atractiu, però bueno, també s'hi podria posar. Anem endavant, doncs, vinga. Per 2 persones jo he agafat un tros de presa ibèrica, són uns 100 grams, 100 i poc, una sípia mitjaneta, un tall de rap gruixudet, uns quants musclos, gambes que ja les he agafat pelades, també maquetes, els 200 grams d'arròs, uns 30 grams de pèsols, uns quants brins de safrà, mig pebrot vermell, 3 tomàquets que ratllaré, una ceba, una mica de polpa d'anyora. Jo ho faré amb fumet de peix, perquè en tenia de congelat, però també es pot fer amb brou de carn. I llavors una mica d'oli i una mica de sal. Hem posat oli a escalfar, està bastant calent ja, i comencem per les carns. Ara és quan hi posaríem el pollastre també, o la botifarra, Això que es dori una miqueta i ho reservarem. Ara amb els peixos, el rap primer, que l'hem salat i l'hem tallat a trossets també. I també hi poso les gambes, tot i que les gambes farem volpi prou, perquè quedin més gustoses. Ja hem retirat el rap i les gambes i ara hi passarem la sípia. Ja tenim tots els talls sofregits i ara anem a fer el sofregit pròpiament dit. Comencem amb la ceba i el pebrot, també ho hem salat. I aquí sí que el foc al mínim i esperar que tot vagi agafant color. La ceba ja es va fent. Aquesta és una de les diferències amb la meva paella tradicional, que jo no hi poso mai ceba, per allò que es tova el gra, però si els 7 portes diuen que s'hi ha de posar, nosaltres li hem posat. Ara ja hi tiro el tomàquet amb additius, perquè aquí hi he posat la pasta d'anyora, hi hem posat la melsa de la sípia, hem posat els brins de safrà també, i l'all, trinxadet. I ara sí que això, a foc ben lent, la ceba ha estat ben bé 20 minuts i això estarà otro tant, no? El tomàquet està ja pràcticament sense gens d'aigua i per confitar-ho encara més el que fem doncs és afegir-hi aigua i esperarem que s'evapori. El tomàquet ja el tenim ben confitadet, s'ha begut tota l'aigua, l'he tirat un parell de vegades. Això es pot tirar 3 o 4 vegades, sempre va bé perquè així es confita més el tomàquet. Ara ja hi afegim el que abans havíem reservat, aquí hi ha la sípia i el rap i també la presa ibèrica. Ho remenem bé i també hi tirarem l'arròs. Ara sí que es tracta de que tot agafi tot el sabor del sofregit, tant l'arròs com amb el peix i la carn. No hi he tirat les gambes, les gambes les tiro per després. I ara ja és l'hora d'anar a fer el vermut. Apaguem el foc. Ja hem fet el vermut,
Ara és qüestió de tirar-hi el fumet. I també hi tiro els pèsols. Ho remeno que s'escapi tot bé. Això té un color la mar de maco, ja ho veieu. Ara ho tindrem uns 18 minuts, primer 10 minuts a foc bastant fort i llavors al cap de 10 minuts ho baixarem i posarem les gambes i els musclos. Han passat 10 minuts i anem a posar-hi les gambes. I els musclos. Bueno, han passat 9 minuts des que he baixat el foc quan he posat les gambes i això ja està a punt de menjar. Bon profit!